Yo me imaginé el missatge de Nadal de, vull dir, la gent vol la veritat, vol la veritat. El missatge de Nadal del guany, no ho sé, a mi m'agradaria que fora real. De españoles, a mi novia y a mí, nos llena orgullo de satisfacción, enseñamos mi cara de trofeos. A la derecha podéis ver los cuernos de elefante. A la izquierda, una familia de linces ibéricos y secados. Aquí mi título de presidente olímpico de WWF y allí una diana para prácticas para mi nieto Felipe Juan. Vicente Hueso és el guanyador del primer concurs de monòlegs en valencià organitzat per l'Àrea de Promoció i Normalització Lingüística en la Setmana per la Llengua. Amb un monòleg titulat Dani Pedrosa i el rei d'Espanya, ha fet un repàs per les últimes notícies que han protagonitzat. Estic prou bé perquè no esperava guanyar i sempre baixen les expectatives no massa altes. I aixina que prou bé, tampoc n'hi ha massa eufòria perquè no m'agrada, però molt content, molt content. He tingut una mica de sort ara perquè han passat tres o quatre coses que m'han servit de base per a fer escriure el que és el monòleg en general, aixina que de més o menys la vida quotidiana, les notícies, la televisió i tal. El segon classificat ha sigut Emili Sellers, amb el monòleg Sentir-se viu. Sí, el monòleg versa sobre la llibertat, la felicitat i la lluita. I és una visió personal, però que crec que molta més gent també comparteix. I és el que vull que al mateix temps també compartir amb el públic i sentir també les emocions que té el públic també. El que m'inspira és la situació actual, que s'estan dient moltes mentides i el que fan és que al cap de la gent es queden coses que no són reals. I l'únic que jo vull és que la gent pensa per ells mateixa, perquè jo penso que si les persones pensen per ells mateixa faran les coses molt millor del que les fan i tot anirà molt bé per a tots. A continuació del concurs de monòlegs en valencià, la Butaca Teatre ha representat Lisístrata, una adaptació teatral en clau d'humor de l'obra d'Aristòfanes. Pues presente a la amiga verdadesca, l'espartana. Estes són Lipa, Mirrina, Dorifa, Sira i Pàmpula. Hola. Així que aquesta de l'espartana. Sí, la de les braves. Com la de les braves? Les meves amigues estan intrigadíssimes amb l'assumpte de la nova prenda que ve l'Italia. Ah, les braves! No, tens risa al revés a les dones. Al principi, un ingrés excepcional per evitar que tots els inconvenients mensuals. Per fi, les dones tenien la possibilitat d'alliberar-nos tots els dies de l'any. Sentir-nos fines i segures. Sentir-nos netes, sense que es noten i traspassen. Al principi, les braves són a la higiene, però els homes són els que les fabriquen. I per ahir,